porto gairebé 20 anys al món de l'ensenyament i penso, si no m'equivoco, no em falla la memòria, que mai no havia tingut un grup tan complicat de convivència com aquest. La convivència per mi és que en un grup que hi ha dificultats de convivència, doncs que arriba al punt que se sàpiguen respectar, se sàpiguen tolerar, se sàpiguen acceptar les diferències uns als altres i així es poder créixer junts i anar un cap endavant. Per mi la convivència seria la integració entre totes les persones amb les seves diferències i les seves coses iguals, però que existeixi una integració, un respecte i que es pugui treballar en equip. Aquests projectes, aquests treballs ajuden a que això surti d'una manera més natural, més espontània i enriqueix molt. Si hi ha una paraula és enriqueix. En gent tan diferent, doncs, pugui haver-hi un ambient d'entesa, de que es portin tots bé entre ells i de que les diferències no siguin cap remora. En aquest sentit, és el que seria per mi la convivència, que aquesta diferència doncs, acabi sent alguna cosa enriquidora, i no com de vegades és. Viure bé, avenir-se amb les persones que comparteixes espai, temps i sobretot arribar a cos, consensos i bon rotllo en general. No? Veig que des de fa 3 anys ha millorat perquè s'han fet moltes activitats d'integració amb els alumnes perquè es relacionin, perquè es coneguin i bueno, penso que és complicat perquè és un institut amb molta diversitat i la convivència a vegades és complicada, però en aquests 3 anys s'ha millorat. El meu grup, a la quart d'ESO, l'any passat ja va participar en el projecte de convivència Joves en Xarxa i com que era un grup que tenia unes característiques que durant el primer cicle de secundària de convivència era nul·la, el tercer curs que es va treballar va millorar i vam decidir que s'hauria de continuar per així aconseguir un bon funcionament del grup. I s'ha aconseguit fins al punt que quan hi ha algun del grup que té un problema, és tot en bloc, ajuda o participa. Doncs primer perquè trobo que els nens viuen la signatura d'una altra manera, s'impliquen i implicar-se sempre és positiu. I després perquè quan ho vaig fer la primera vegada va ser una experiència molt positiva, m'ho vaig passar a títol personal molt bé, el tema de recerca, de tractar de manera tan personal amb els nois, trobo que és molt engrescador i una manera de tirar-se a la piscina una altra vegada i provar coses noves. El curs en general el valoro positivament amb els dos grups, sobretot perquè, bueno, sobretot un grup que ha millorat moltíssim des de l'any passat. S'ha aconseguit cohesionar una mica el grup, s'ha aconseguit que hi hagi respecte, s'ha aconseguit que hi hagi relació entre ells. El canvi que ha fet aquest grup ha estat un canvi brutal. De no parlar-se i ser molts grupets, a respectar-se entre ells i en alguns punts ajudar-se fins i tot entre ells. A mi m'aporta conèixer altres cares d'aquests bitxos que ronden pels passadissos, de veure que més enllà de les hores que estan asseguts en una cadira, tenen vida, tenen una vida que els afecta i que aquesta afectació a vegades repercuteix en el dia a dia. Bueno, només el simple fet de veure que els meus alumnes feia 2 anys no, quasi que ni demanaven el llapis, ni demanaven ajuda, i ara que siguin capaç de demanar-se les coses i poder treballar en grup, encara que siguin diferents, a mi ja, això ja m'omple, i veure que els meus alumnes han crescut personalment. Bueno, m'aporta satisfacció de veure que els alumnes aprenen coses, aprenen a conviure, tot això, bueno, pels professors és una satisfacció molt gran. Veure que ells mateixos fan aquest canvi, no? I aprenen a... i s'integren els uns amb els altres. És igual siguin diferents o siguin iguals.